com a alcalde és la primera vegada que vinc a Fitur, però crec que havia que estar avui perquè tenim l'opció de presentar d'alguna forma la nostra ciutat i el potencial turístic de la nostra ciutat, una ciutat que se troba en el centre de la Comunitat Valenciana, a prop de la costa, a prop de la mar, i en aquest machambratge entre costa i mar se troba un dels plats típics nostres, que és l'espardenyà, que tots sabem que utilitza car, utilitza conill, utilitza mar, utilitza anguiles i creguilles, etc., i fa un producte típic nostre que ja portem en un concurs que volem projectar-lo ja a nivell nacional en la tercera edició per al 10 de març d'este any, és a dir, d'ací poc tindrem l'espardenyà en la plaça del Regne. La idea d'estar ací és perquè entenem que aquesta centralitat de la nostra ciutat ha de projectar-se en tota la seva riquesa patrimonial, la riquesa patrimonial cultural, històrica, econòmica i gastronòmica. És a dir, una ciutat que ja disposem de dos patrimonis de la humanitat, llevant de València, sols Elche estaria en aquesta visió, és necessari projectar la imatge de la nostra ciutat, i que millor que la visió culinària. Tenim la reganyà, els bunyols, l'arnadí, la nostra paella, també tenim l'espardenyà, i aquesta seria la idea. I aprofitant, l'espai que se n'adona en Fitur, també presentarem l'espardenyà i presentarem el nostre posicionament de cara a la Generalitat Valenciana de poder acollir el que podria ser el futur museu de la paella a nivell internacional, no? Sé, clar, són paraules majors, però nosaltres hem de posicionar-nos des de la riquesa que tenim gastronòmica, cultural, històrica, i de col·locar-nos en el centre de la Comunitat Valenciana per a projectar-nos en aquesta imatge. D'alguna manera, Fitur també presenta una manera turística de promoure transversalment la línia de treball d'un poble. D'alguna manera, el Cira, evidentment, com tu bé has dit, té dos patrimonis immaterials de la humanitat, Falles, Setmana Santa, la Tamborada, però té unes rutes de natura que són un valor potencial enorme. És que la idea és aquesta, la idea és que nosaltres no podem... La visió turística moderna suposa, per una banda, l'especificació d'alguna cosa que tenim nosaltres, i és en exclusivitat, però també la visió de vertebració comuna d'un projecte que pugui aglutinar diferents àmbits del turisme. És a dir, si nosaltres volem potenciar la nostra Murta i la Casella com a paratge natural, evidentment podem quedar-nos en això i estaria molt bé, però si al voltant d'això gira que la gent pugui vindre a veure on va morir el rei Jaume I en la vila, pugui a més anar a les Piragües i al riu Xúquer, pugui a més anar després a un restaurant i menjar-se una espardenyà i pugui tastar el nostre dolç de la reganyà, bueno, pues aleshores arrodonim aquesta visió. Torno a repetir, és molt important tindre específic, algo molt concret, molt específic, de molta potència, però en aquests moments tenim Falles, tenim Setmana Santa com a patrimonis, tenim unes rutes naturals, com tu bé has dit, tenim una visió històrica, cultural, una potència gastronòmica importantíssima. Bueno, la gent a la Ribera va a esmorzar, evidentment, i sense esmorzar no hi ha un moviment, diguem, econòmic. La gent necessita anar a esmorzar, això és típic molt de la Ribera, típic també de la Safor, però aquesta concreció ha de projectar-se també en un àmbit molt concret, i sobretot projectar la nostra imatge, però també aprofitar-nos també i col·laborar en la imatge de la comarca, del patrimoni que té el GMSI, de la Fira Modernista de Carcaixent, de les possibles rutes cicloturistes al voltant de la Ribera, de la nostra actuació en la barraca d'Aigües Vives, de la ruta dels monestirs, de la ruta bernardina, de les nostres festes, de la nostra tradició. És que si no és així, anem a perdre-nos en una illa tan important com és el tema del turisme. I sí, baix el paraigües de la Comunitat Valenciana, però és que així està la comunitat, està Andalusia, està Ceuta, està Costa Rica, està Vietnam. És a dir, això és un món d'una explotació tan important, i ahir la illa d'Alzira ha de tindre comunicació i vertebrar i poder creuar els ponts que ens aïllen d'una visió de futur. I tant de bo l'espardenyà
con la Reganyà, con el nostre futur museu, poguera donar-nos aquesta projecció. Moltes gràcies, Diego, per atendre una vegada més a Ribera Televisió. Moltíssimes gràcies. Crec que és important que els mitjans de comunicació estiguin avui així presents, i mitjans de comunicació de la comarca, per a donar fe de quina és la realitat que tenim d'aquest potencial econòmic que tenim a la nostra ciutat. Dir que també hem aportat als cuiners que van guanyar l'edició anterior de l'Espardenyà, la segona edició, estan avui ací per acuñar una espardenyà i fer un taste de 150 racions per a que la gent conega què és este plat típic nostre, que per cert també va tindre l'altre dia en Apunt una projecció en Camarena, el cuiner que va cuinar en la Fúmiga una espardenyà en la Murta. Crec que estem posicionant-nos, evidentment, no anem a dir que van a vindre, com algú diu, molts japonesos i molts xinesos a veure la nostra ciutat. Se conformem com que la nostra ciutat puga adonar-se de la importància que té la nostra riquesa. Finalitzat aquesta breu presentació, sí que vos convide a que anem ara a Capcira, és clau per a poder fer el que som pot fer. I convidar-vos a que mira el dia d'avui. Les espardenyàs que... Quines sensacions tens com a fallera major d'Alzira en estar en una fita tan important? Sent molt d'orgull i molta responsabilitat al ser la representant de totes les falles d'Alzira, en este cas. I és una sensació molt bonica i molt... diria que especial, perquè això es viu una volta en la vida realment. Entonces, vaig a disfrutar tots els moments que puga al màxim i vaig a exprimir tot el temps que puga estar ací dins. Les falles d'Alzira concretament són turisme, però tu què destacaries d'aixes falles d'Alzira? Destacaria realment moltes coses, però el que més deu impactar a la gent són les cercaviles que fem de matí, les mascletades, el dia de la crida. És un moment molt emocionant, ja que entreguem la clau d'Alzira a les falles. Són moments puntuals molt bonics, però jo crec que les cercaviles del matí, ja que no ho tenen totes les poblacions, és un moment molt divertit, ja que totes les falles van passejant per Alzira amb la xaranga, l'olor a pólvora, visitant les falles. És molt emocionant. I, Mer, què vos diu la gent quan vos veu vestides de fallera? Què fa? Vol fer-se fotos? Què diu? La gent es queda al·lucinant mirant-nos i ens pregunta: ai, ixe tratge, el moño, com se feu ixe moño? És natural, és postís, és... I els ho expliques tot, que hi ha postissos i hi ha fets naturals. Jo, per exemple, ma tia, que és experta en fer moños de fallera, me'l fa ella. Entonces, és meravellós quan te pregunten i és algo tan familiar teu. O, per exemple, els colors del tratge, o en este cas que portem Inés i jo el dibuix d'Alzira en l'Espolí. La gent es queda fascinant mirant i per què està tan ahuecat i cosetes així. Te van preguntant i tens que anar explicant-los i després fotos també. Una passada. Te dones compte que realment eres avui una ambaixadora de les festes del poble? No m'ho creia fins a arribar ací i veure com la gent te pregunta i explicar: sí, és que soc la fallera major d'Alzira. És quan te dones compte que realment eres com important en les falles de la teua ciutat. Tens com el títol, no sé com explicar-ho millor, és, no sé, sents un orgull representar-ho, que és meravellós. Pues sensacions d'alegria, de felicitat, de convoi, perquè estar en Fitur és una cosa única, perquè és una de les fires més importants del món, i la veritat que representar Alzira en Fitur, la veritat que me satisfacis molt. Les falles d'Alzira són turisme, perquè de fet estan declarades festes d'interès turístic nacional. Però tu, com a fallera, què destacaries d'elles? Pues a mi m'agrada totes les falles, però a mi el que més m'agrada és la crida, és passar carrers, l'ofrena... I on disfrutes més? Vestir de fallera o en el casal, en el teu brussó?
disfrute més de les dos, però m'agrada més vestir-me de fallera i anar als meus amigues. I quin l'esforç que estàs fent a l'anar de presentació cada cap de setmana, vestir-se, fer-se monyos, com ho dus en els estudis? Pues la veritat és que molt bé. Van bé els estudis? No n'hi ha ningun problema? No. Val. I ara, què vos diu la gent quan s'apropa a vosaltres i d'alguna manera pregunta i vos veu el traig i vos feu fotografies, què vos diu? Pues la gent és al·lucinada, ens pregunta quin color és, què representa i quasi sempre estan fent moltes fotos. I te dones compte que avui és una xicoteta ambaixadora del nostre poble ací en Madrid? Sí, la veritat és que estic molt contenta per representar el Cira avui ací en Fitur i és molt bonic. Una fita ineludible per a la població perquè cal mostrar moltes coses turísticament. Exacte, com has dit, és una cita anual que és obligatòria i sobretot per no només el que implica el vent de la ciutat, sinó per el que implica este vent Fitur, que és la Fira Internacional de Turisme, que cada any se consolida més i n'hi ha que recordar que Fitur del 2018 ja se va tancar en una xifra de més de 130.000 visitants, que és a banda, no?, de tots els professionals que n'hi ha en esta fira, i la veritat és un número molt important en quant a vendre la nostra ciutat. Per tant, jo crec que en un event on estem parlant d'aquesta quantitat de visitants, on se parla, per exemple, de que n'hi ha més de 8.000 periodistes que al final en entrevistes a les nostres falles majors, com és el cas d'avui, però també a altres entitats que portem, i així com a les autoritats que composem la Diputació de València, jo crec que és la millor manera de vendre no només la ciutat, sinó la comunitat valenciana. Com dic, avui toca als protagonistes per la nostra ciutat a la Junta Local Fallera, a les falles, i jo crec que sobretot el recolzament i la implicació des de que són patrimoni material de la humanitat. Per tant, jo una vegada més dic que Fitur i la Fira Internacional és una cita obligatòria per la quantitat de gent i de la quantitat inclús d'empreses que es manegen en aquest event. Però, evidentment, el Cira no es queda ahí, en les falles. El Cira té dos patrimonis immaterials de la humanitat, que en aquests dies també estaran presents ací i també, bueno, pues d'alguna manera mostraran al públic què és el que tenim al nostre poble. Exacte. El Cira estarà present fins al dissabte. Com dic, primer li toca a les falles, segon començarem el divendres amb la Junta de Germandats i Cofradies, potenciant, evidentment, el que ha sigut patrimoni immaterial de la humanitat, que ha sigut la tamborada recentment, i també tindrem l'ocasió i l'oportunitat de comptar amb la presència de grup de danses, així com també dels moros i cristians. Jo crec que este és el primer Fitur on està tota la varietat d'entitats festives, perquè jo crec que hem demostrat també que és importantíssim les tradicions en la nostra ciutat, és un impuls, és un motor econòmic, perquè si alguna cosa en aquest cas tenim en el Cira és que quasi tots els caps de setmana n'hi ha festa, i això no significa únicament la vessant de la festa, sinó que potencia el comerç local i sobretot al final l'economia en general de la nostra ciutat. Per tant, és importantíssim aquestes tradicions, però com no tenim aquest apartat dins de la Diputació de València per a vendre el Cira tant turísticament com patrimoni cultural, patrimoni artístic, en les seues varietats, en els seus paratges naturals, com la Murta, la Casella, els nostres pulmons verds, i així com altres serveis que també portem com a novetat. Pues moltes coses tens que mostrar, moltes... Jo penso que d'alguna manera és important estar ací, ressenyar tot el que fem en el nostre poble, obrir la finestra, que ho veig a tot el món, i d'alguna manera, pues,
intentar que ese turisme pues puga vindre un dia al Sira o ensenyar almenys el que passa en la nostra població. El més important en Fitur, almenys des de la perspectiva de la regidoria i de tots els que composem el nostre equip, és la manera de vendre la ciutat. Estem parlant d'un event que n'hi ha, per exemple, jo crec que entre uns 165 països, i al final és molt difícil el marcar la diferència entre un país o una ciutat de l'altra. Entonces, la manera de vendre-ho jo crec que és importantíssima. Per tant, sempre intentem reinventar-nos, no? o reiniciar les maneres de vendre-ho. I sí que és de veres que el Sira ve enguany en una nova aplicació que encetarem demà, és una espècie d'app. Així no, com sempre, tenim díptics o llibres de la ciutat. A banda d'això, evidentment, tindrem una tablet a l'abast de tots els visitants i de manera tàctil podrà adentrar-se a la nostra ciutat, visitar els nostres carrers, visitar o viure a partir digitalment, no? d'una pantalla, com seria les falles, com seria la Setmana Santa, i en definitiva pues, utilitzar un poc la nova tecnologia, tot allò que jo crec que al final tenim en les mans tots dia a dia, i utilitzar un poquet en Fitur i innovar. Molt bé, Isabel, doncs tens alguna cosa més que vulguis remarcar dins de la teua regidoria? O... No, simplement el de sempre, no? Al final tot això és possible gràcies al treball que se fa des de les regidories, al final també el treball que se fa no únicament de l'Ajuntament, sinó el que fa possible tots els alcirins, perquè sense que els alcirins creguin en la seva ciutat, en les seves tradicions, en el seu patrimoni, així no podíem vendre res. Per tant, primer, creguem la ciutat que som una gran ciutat, tenim moltes tradicions, un gran patrimoni, i és importantíssim per a poder vendre-ho així. Thank you.